Hola i molt bones a tots en el Nuzlocke del Nintendo Hype. Jo participo com a Astro. Veiem que això no em va. Vale, ara sí. Fora, ratolins. Vale, som-hi. Bé, començo per aquí per estalviar-me tota la parafernàlia que m'explica el professor Oak. No, no vull eventos, vull jugar. Me com un plot, tot. Valira. Lira es deia? Ah, no me'n recordo. Sí, diria que sí. Vale, va. Quina merda d'evento. Jo vull córrer. Tu. Tu. Tu, tu, tu. Plas. Jo sé qui ets. Tiririririri. Vinga, va, som-hi. Ah, bueno, sí, també. Trobareu... del, bueno, el que són les normes i tot això... Estic apretant la tecla equivocada. Trobareu les normes de com participar en una de Nintendo. Ai, pensa, ara. Pensa, esto, pensa. Vale, trobareu a sota els enllaços per veure les normatives i tot això de com participem els de Nintendo Hype. Va, Elma. No sé, si ho arribo a saber, començo més tard. Vale, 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 vale. I que sapigueu, estic decidit a guanyar tots. Va, som-hi, primer Pokémon! Un Totodile, un Cyndaquil o un Chikorita? Quin m'agafo? M'agafo un Cyndaquil? M'agafo un Totodile. És que el Totodile m'agrada, sempre m'ha agradat, però... Va, m'agafo el Cyndaquil. Sí! Tiqui, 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 ding, ding. Sí, ponent-lo molt bé. Jo no sóc de ficar-li motes als Pokémons, però bueno, com que m'exigeix el Nuzlocke, doncs... Va, quin nom li ficarem? Quin nom li ficarem? Quin nom li ficarem? Ah, ja sé. No, però... Hola, no sé quin ficar-li. Va, anem a ficar... De moment, aquest no compta molt perquè si ja el tindré algo així. Cinda, el diré Cinda. És mascle. O Cinde. No, Cinda, va. Cinda, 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 on està l'aire? Va, així. Cindac, Cindac. Sona molt raro, no, Cindac? No, aquest ja està, home, aquest ja està. Som-hi! Sí! Sí, va, va, va. Som-hi! Pesao! Què em dius tu? Bien, pociones! Vull córrer, vull la bicicleta, vull anar tota hòstia per tot arreu. Oh, Lira, que pesa. Passo d'aquest tema perquè és que tothom s'ho farà, així que... Ja trobareu la tirada de vídeos amb això, o sigui que... Adeu! Hòstia, no, queda'n amb la mare. Sí... Calvó, mira el Pokégear, que no vull que em truqui la pesada a la mama. Hola, mama, mira quin Pokémon tinc. Bien. Sí, sé cómo se hace, pero igualmente me lo vas a explicar. Tothom sap on viu el professor Pokémon menys jo, va, va, va. Surt al mig! Vaig. Oix, que no s'acaba la... Oh, oh, oh. Però això va començar?
mirava per tocar els teus collons, et vaig a trucar. Com està? Quin és el botó? Sí, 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 ja està. Ara et trucaré per pesar. Ah, adéu, va, som-hi, som-hi. Vale, les regles... O sigui, no puc... No em compta allò del primer Pokémon fins que tingui les Pokémon, així que de moment puc anar bé. I si crec recordar, a l'entrenar... No podem competir al gimnàs amb Pokémons que estiguin al nivell superior al del líder de gimnàs. I si no recordo malament, el del primer diria que és entre el 10 i el 14, crec. Però igualment em presentaré amb ell al nivell 10 i com que perdré... Bueno, hòstia, no, que si perdo vida. No. Bueno, és igual, va, som-hi. Sí, molt bonic, va. Ai, m'ha fet látigo, ai. Va. Què dius? M'ho estàs dient en sèrio? Aviam, això no pot... Aviam, he de parlar amb... Necessito parlar amb algú, aviam, senyors de Nintenhype, per favor, si us plau. No, és que no. Aviam, si us plau. Bueno, espera, vaig a ficar pausa perquè és que... Hola, altre cop! Ah, mira, sí, Mironet, estàs en directe. Bueno. Ho hem de fer això, vale, pues ok. Bueno, doncs hola de nou, pues aviam, els superadministradors que ara odio una miqueta, de Nintenhype, no, diuen que, aviam, en principi sí que perdria vida, però com que és al principi ho podia deixar com un simple file i tornar a començar de nou, però no, perquè ja seria malament, a part de que així, bueno, queda l'anècdota, suposo, i pues, prefereixo perdre una vida i tornar igual abans que tornar a fer tot allò. No, però així millor que quedi així, vale? Però, hòstia, és que... Això m'arrastrarà tot el Nuzlocke. Sí, ja sé, escolta, porto jugant des del Pokémon Fuego. Bueno, Pokémon Rojo. Com em surti el Pokémon aquest de primera ruta, serà el pitjor. Bueno, un pitch, almenys algo és algo, coi. Ahà, pringat! Oh! ¡Muere! ¡Bien! Això sí que es puja a nivell, collons! Vale, ara per si un cas...
Potser aquest primer episodi serà una miqueta rotllazo, perquè estaré tot el rato anant amunt i avall. Però és que ho necessito, o sigui, si no aniré malament tot el mundo. Sí, sí. Ah, Kai, que no he de parlar amb ell per curar-lo. Sí, aquí. No, no vull tornar-nos a curar. Jo el que vull és córrer. Bueno, el que sí que hauré de fer és, un cop tingui un altre Pokémon, el Cinda, l'hauré de deixar al PC perquè en teoria està mort. Així que no sé per què l'estic pujant de nivell, o sigui, serà en plan... Bueno, intentaré anar fins a... Clar, és que no podré capturar Pokémons fins que vagi a casa del professor Pokémon. No puc fer un ritual sanani o alguna cosa rara per reviure el... Per reviure el Cinda? Li he agafat carinyo. Va, va, som-hi, som-hi. Bueno, clar, era que deixaré el Cinda des de l'inicial, o sigui, és el... que hauria de ser el pilar del... Hauria de ser el pilar del Nuzlocke, pues resulta que no. Clar, suposo que li otorgarà una miqueta més de dificultat. En plan, més dificultat de... No vaig sense l'inicial. Ui, un repagente. Bueno, el que puc fer és huir tot el rato, perquè és que si no m'acabaré encarinyant massa amb el Cinda. Ding-dong, ding-ding, ding-ding-dang, ding-dong, ding-dong, ding-dong-dong. Oh, vaig a mirar una cosa. Tinc curiositat. No, no vull... No. Hola, iaio! Doni'm les sabatilles seves, sisplau! Sí, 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 vinga, va, som-hi. Doni'm les sabatilles! Sí, sí, va, som-hi, som-hi, som-hi. Ei, senyor, que està allà a la platja! Va, doni'm les deportives! Va, va, va. Bien, tinc les deportives! Yuhu! Sí, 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 sí. Sí, ja puc córrer, bien! Yuhu! Ara què te'm donarà? Crec que em donava el carbó, no? Tu! Tu! Ah, pues no. Ara no sé... Ara... Potser m'estic confonent jo. Era què? Pues igual, ja ho parlo amb tot Déu. Tu! Tonto. Bueno, anem a curar, va. Sí, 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 hola, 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 va, vinga, som-hi, som-hi, sí, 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 sí. Pim-bom-bang, boing-boing. Vinga, va, som-hi, som-hi. Ding-dong-ding-ding, ding-ding-dong. A correr! Surt el mapa... Adeu, Andreu!
¡Objeto! ¡No! Bien, una caja Bunguri. Que algú m'aturi, estic cometent una il·legalitat. Estic lluitant amb un Pokémon mort. Vinga, Cinda. Huye. No puedo huir. No. Venga, rápido, señor Pokémon. Voy arriba. ¿La puerta de casa o quinto piso? Hola. Entro a cases alienes a parlar amb la gent i em donen objectes. Clar, aquest finalment el huevo aquell, un cop l'analitzi el professor Elm, me'l donarà. Però és que clar, tampoc em puc quedar el Pokémon, el Togepi que surti d'aquí dins. O sigui, serà en plan... Sí, que tothom és amic de tothom. Veu que tens un Pokémon guapo, sí, sí. Però està mort aquest. És un cadàver! És un zombi! Sí, sí, sí. Molt bonic, molt bonic. Bien, la Pokédex! Mentira! Realment no està el programa de ràdio, és un programa gravat. Ell no està ja. Adéu! Professor Oak, ven aquí! Oh, ja no està. Hola, Astro, menú desastre. Sí, sí, és terrible. ¿Qué hago? ¿Qué hago? Es que... Oh, no, por favor, vuelvo cuando antes. Oh, ¿qué ha pasado? Un atemptat. Mira, aquí va passar una Barcelona fa poc, eh? Nyau! Dos herbes i em surt un Pokémon, eh? És que... Sí, sí, hola, sí, hola. Uir. Adéu. Vinga, som-hi. No! Sí, sí, adéu, Pidgey, va, que no... Bé, crec que guardaré cada cop que entri al centre Pokémon, por si acaso, qui sap, un tall elèctric i envio la partida a prendre... a fer espanats. No, no, vull assignar un Poké, hi ha un objeto. L'he acabat de pillar el truco a les tecles, eh? Guardando muchos datos. Ara és quan apago i tots els Pokémons del PC es multipliquen. Els que haureu jugat des de petits ho sabreu. Bien. No, no vull tornar a guardar. Fora.
Hola, senyor desconegut. Veus aquí, tu vas anant per la ciutat tranquil·lament i com a volta un et mira els ulls i pa, li fots un cop de puny. Ara, luchar. En seu tren. Toma, placaje. Muere. Golpe crítico, muérete. Oh. Venga, voy a luchar. Voy a atacar todo el rato muy malicioso. Seguro que gano. Bueno, no, poca broma. Si ahora si hagués fallat aquest atac y al todo él m'hagués fet un placaje, me habéis traído bastante vida, ¿eh? ¡Bien! Siendo el nivel 7. Pues sí, estoy feliz de haber ganado. ¡Buah! ¿Quién domblifico? ¿Quién domblifico al rival? ¿Quién domblifico? ¡Oh! Ya sé qué significa él. Y quedará muy guay. Ah, no, que le he de ficar después. Vaya, bueno, le he de ficar después. ¡Ay! Camino bloqueado. ¿Cómo escriban aquí a los Pokémon, eh? ¡Hola! Vinca a ver aquí a Rubat, que... Sí. Aquest policía es de la policía española, ¿vale? Pel que no he jugat mai en el joc, tot el que ha passat és que ha vingut un tio, el que m'ha fotut la patada abans, i ha robat un Pokémon. O sigui, ha entrat, ha agafat el Pokémon i ha pirat. En aquest cas, agafa el Pokémon amb avantatge del teu inicial. Ell ha agafat el Totodile, perquè jo he agafat el de foc, el 5 de cuina. I, senyores i senyors, el rival es dirà... Ei, aquí. Es dirà... Com que no puc ficar Nintendo Hype perquè és massa gran, li ficaré Hype tal qual. Es dirà Hype! Lluitaré contra el Hype! Sí! Bueno, le podria haver ficat Mironet, però... Nah, quedava massa així, no? Millor que quedi... que es digui Hype. Així, lluito contra el Hype. I aquesta, senyors i senyors, és l'amiga... No me'n recordo si és l'amiga de la infància, això. Ahí va! Bum! I s'està apagant l'ordinador. És un huevo! Sí, sí, va. Va, som-hi. Oh, ara tinc que anar a veure la mama. Mama. Va, és que portaria quasi 20 minuts de vídeo, és que això ja es passa. Hola, mama! ¿Quieres que te orden dinero? ¡No! ¡Me lo quedaré todo yo! Apa, adéu. Vale, pues ahora ya tenim tot, pero encara no tinc pokeballs. Ah, bueno, clar, me las dona ella. Va, faré fins al primer Pokémon de ruta i ho deixarem aquí, perquè és que si no... Necessito descansar mentalment per tot el que ha passat. Bueno, crec que a ningú li interessa això, no? Així que segurament ho saltaré. Omitir. ¿Dónde está el botón de la todo omitir cuando esto? ¡Ay, qué bonito! Sí, es luchar, la caja, va, oh, más esplau.
hòstia, que facin tutorials a aquestes altures, és en plan... Per retrasar-vos. Uah, no ho sabia això. Jo és que l'hagués tirat tal qual. És un pokeball i quin pot has de usar per no tirar. Clar, si li tires la pokeball és tirar, no? Si això no, això no, tu creus, això no passa ni en sueños. Tu tires la pokeball i a vegades ni s'atrapa. Uau, que bonito. Molt bé. Quin serà el primer Pokémon de ruta? Primer Pokémon de ruta. És que em fa cosa i tot saber pillar un Pokémon de ruta, eh? És que... Uf. Ai... Primer Pokémon de ruta. Serà un... Què serà el primer Pokémon de ruta? Ai, mira, un Pidgey! Mira, guai! M'agrada tenir un volador aquí a l'equip. Hòstia, però si... Hòstia, sí, igual, anem a fer-ho a lo seguro. Mira, Lira, no t'estic fent cas, estic tirant la Pokéball sense treure-li vida. Ai, bé, ai, bé. Oh. Clar, és que com que ara el tinc tan, tan d'esto... Clar, és que el rotllo és que si el derroto o se m'escapa... Ai, no m'hi ha un puto, que fill de puta. Oh, ja t'he vist a l'Ince, que guapo. Ara el vull més, ara el vull encara més. És que clar, si em quedo sense pokeballs, què? Ahí ve, ahí ve, ahí ve, ahí ve, arriba abajo, arriba abajo, ahí ve, arriba abajo, ahí ve, arriba abajo, ahí ve, arriba abajo. Me cago en tot! Ai, tindré més mala sort en aquest núcleo, és que és com l'Efoll, és que li faig un placaje i me'l carrego. Ja ho veuràs. Doncs ara sí que et capturo. M'ha costat 4 pokeballs, eh? 4 pokeballs, no puc tenir més mala sort en aquest núcleo. Bien. Molt bonic, molt bonic. Solo ocultar el centre d'altres herbes, com no li gusta lucharse fent de patear d'arena. Sí! Quin nom li fiquem? Quin nom li ficarem? Quin nom li ficarem? Pues... Que li... Va, li diré Pit. No, Pit, Pit, Pit. Tadà! Molt bé, primer Pokémon de ruta aconseguit, però crec que no puc deixar el Cyndaquil encara aquí, o sigui, m'hauré d'esperar arribar a la ciutat per poder fer això, així que, bueno... Bueno, aviam si ara se'm capgira la mala sort, resaré el Dio Celix, aviam que em doni una miqueta d'ajuda i subidon pels pròxims episodis, perquè si no, poca cosa faré. Vinga, nanos, pues, fins al pròxim episodi, eh? Apa, adéu!